però sí que m'agradaria que veiéssiu aquesta mena de mini demo sobre qui és Zurita i el seu nou, la seva nova proposta artística i cultural. Ah, no hi ha àudio. Ah, no hi ha àudio. És ell. Bueno, doncs l'àudio el poso jo. Mira que fàcil. Aquest és ell. És la persona que parlarem d'aquí un moment. Bueno, aquest és una altra persona. Com veieu, no és una persona pessimista. Està feliç. Està content. Són fotos d'aquestes... Hòstia, aquesta... Aquí hi ha pressupost, eh? Aquí hi ha pressupost. Aquí hi ha diners, eh? Aquesta foto hi ha diners. I aquí hi ha arte. Hi ha cultura. Hi ha treball. Hi ha feina. Hi ha esforç. Buf, sí, hi ha. I aquí també, la mateixa d'abans, però en blanc i negre. Què té el blanc i negre? I aquí hi ha tot l'esforç de la setmana, tota la mala llet de la setmana, totes les coses bones de la setmana. Diu, hòstia, estic sol i ho estic deixant tot. Mira, i aquí és ell, que està en directe. Míralo. Hola, senyor Zurita, com estàs? Hola, què tal? Bueno, estava fent una descripció de les teves fotografies. Hi ha algunes que es veuen en... Aquí hi ha pastuqui, eh? Aquí hi ha pastuqui, eh? Home, aquí ens hem deixat molta pasta, eh? Bueno, no sé si és broma o no, però que es nota que no és un... Dame el Android que te hago una foto. No, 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 no. Aquí hay dinerico. Aquí hay dinerico. ¿Cómo estás? Doncs molt bé, amb moltes ganes de parlar amb tu. Bueno, Feia molts dies que no sabia res de tu. Al final la comunicació es fa més o menys normal a través de les xarxes. Ja sé què estàs fent, ja sé què no fas, he vist que has anat a un lloc, he vist que la setmana que ve esteu a Andorra, que veniu no, torneu al Principat. Tornem, tornem. Explica'm el lloc, hores, dies, això per començar, perquè si no hi ha vegades que després, amb aquest cap del calvo de Benny Hill, se m'oblida i m'estimo més explicar-ho al principi i potser després ho repetirem, però com a mínim que quedi clar. Quan torneu, a on actueu i quin dia? Quins dies? Doncs tornem divendres de la propera setmana, el dia 22, no? O 21. 21, perquè diumenge és Sant Jordi, diumenge 23 és Sant Jordi, dissabte 22 Correcte. i divendres 21 estaré aquí. Bam! Vamos! Vamos! Molt bé. A on Tantos actueu? A on actueu? Doncs tornem a la Fada Ignorant. Bien. Ens va agradar tantíssim l'experiència que vam fer a la Maria i jo en plan dueto, que vam dir, ostres, doncs tornem i tornem amb tota la banda i anem a gaudir-ho molt. Perquè l'altra vegada ens ho vam passar superbé. Aquesta vegada ens hem agafat l'hotel molt a prop per Bien. poder quedar-nos fins que tanquin. Bien, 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 I bien, poder bien. anar a peu. Sí. És veritat, és veritat. Alguna cosa té la fada que és com aquell... És com si entressis a un motel de Texas que hi han aquells artistes bons que tenen talent innat i dius, hòstia, aquí me quedo. I aquests que canten, jo que sé, instrumental o fan country, i estàs amb el teu cotxe, sin marxes, a Estats Units i dius, hòstia, me quedo, me quedo. Alguna cosa té la fada, que jo l'he descobert fa poquet, eh? Però està molt xulo, està molt xulo. Per tant, repetiu i no veniu sols, sinó que a més a tota la banda. Tota la banda, sí, aquesta vegada, com som quatre, doncs pugem tots i anem a passar-ho superbé allà. Aprofitem el dia següent, fem Cardona i ja tenim el cap de setmana Vale. muntat. Bien, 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 Sí, bien. sí. Què podrem veure? Què podrem escoltar? Doncs podreu veure tot l'espectacle, perquè el que vam fer l'altra vegada era doncs, el format acústic, que és molt Sí. més gamberrillo, no? Molt més divertit. Vale. I aquesta vegada anem amb tota la formació a fer el disc de Sumas i Restos, que he vist per aquí, per la pantalla, Aquí el tens, sí. i que és el primer disc que hem tret i que he de dir que ens han donat una beca a l'ESGAE. O Perdón, sigui... perdón, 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 perdón. Atención Madrid, atención Madrid. ¡Atención! Atención Madrid, mucha atención. Beca i SGAE a la mateixa frase. Pots verificar-ho, això? Podem verificar. També he de dir Ai. que fa 2 mesos que m'ho van dir, encara no ho he cobrat. Bueno, Però no passa res. Por favor, señoras y señores, las niñas y las mujeres primero, por favor, no tengan prisa. Oiga, quiero un whisky. Un moment, un moment. La beca la tens. Està assignada ja?
Està signada. Vale. Ja. Però, bueno, el Bueno, següent bueno. pas ja arribarà. Ara quan cobrin, això va així, quan cobrin de l'impost de la renda, començaran a pagar. A ver, beques d'artístic, va, tu esto, tu el otro, això va així. Però bueno, està molt bé, no? Està molt bé. Això que va, com va? Ho demanes, t'ho donen, tal qual, com va això? Bueno, això presenten uns concursos, unes beques, on Sí. tu presentes tot el teu material i hi ha un jurat i són els que decideixen que per trajectòria, projecció i el contingut, doncs, és un projecte el que s'ha de recolzar perquè, en teoria, doncs, hi ha una qualitat mínima com per posar calés, no? Aleshores, també és una qüestió de poder donar aquestes beques per poder dir, bueno, doncs ja he fet un primer disc, doncs anem a ficar-nos a l'estudi amb un segon. Que Que a mi ja bé. m'anirà bé, Bueno, a ver. eh? A tothom, a tothom. Ah, està molt bé. Escolta, del que vam veure a la Fada fa uns mesos, podrem veure repetit, és un projecte nou. Entenc que és nou. No, bueno, és més o menys Ah? o sigui, són les mateixes cançons, Va, ah, però que bé. la producció, el treball en escena és molt diferent. Perquè anem amb bateria, amb els sintetitzadors, la Maria amb el cello i jo Oh. vaig combinant amb la guitarra o només cantant. Això del Sí. Chelo García Cortés és extraordinari, eh? No, com, no, no, és veritat, com sona la modernització d'aquest instrument, que sembla que sigui del segle XII, però com sabeu dominar i adaptar-ho a aquests temps del segle XXI, em va semblar extraordinari, extraordinari, però extraordinari, t'ho dic en sèrio, extraordinari. I Sona, a sona. més tinc, clar, a més tinc la sort de que la Maria, clar, és molt guai perquè té una formació clàssica, però ella realment després és una oient, o sigui, consumeix música moderna constantment. Per tant, ella pot treballar en els dos llenguatges i per mi és fantasia, perquè jo sóc al revés, no? Jo vinc de formació moderna. I, ostres, m'agrada moltíssim la sonoritat i el llenguatge del cello. Per tant, és una simbiosi que, bueno, quan fem els duets funciona molt bé i quan anem amb tota la formació, doncs també, no? Però és el que dius tu, ostres, és que té una sonoritat que dona la sensació de que només podem fer coses molt, molt antigues, molt clàssiques i Sí. que, va, pots emular sintetitzadors, pots fer moltes coses. Sí, súper interessant. Tota la teva producció, la vostra producció, està composada per teva, és nova, és adaptada, és original. Sí, tot són cançons ¿Cómo meves no te van i a la dar producció. becas? ¿Cómo no te van a dar becas? ¿Cómo no te van a dar becas? Hombre, por favor, clar que sí, és veritat, és veritat. Tot és teu, tot és teu. Sí, en realitat sí, la producció pràcticament també, o sigui, quasi gairebé tot són idees boges que anava posant allà i alguns companys de l'estudi de gravació o els músics m'anaven dient, ¿seguro? Vale, lo probamos. I de vegades funcionava i altres vegades era una porqueria, ¿eh? Bueno, sí, bueno, això passa sempre, ja, però és que, clar, jo el que sí que faig moltes vegades, la reflexió de com acabes o com comences fent una obra que, teòricament, en els termes d'escriptura, dius, bueno, sí, esto me lo invento, ahora sí, se muere, lo resucito, como Dallas, no passa res, ja està. Però d'aquí a generar una obra musical, artística, com comença el desenvolupament d'una obra que diu... I a més com amb el cello, és a dir, com és el part d'una obra com la vostra? Home, doncs està ple de Primer... dubtes perquè, Clar... a més, una de les coses que no sé si és bo o dolent és que, clar, també nosaltres fem un estil musical que barreja molts conceptes, des del rock, l'electrònica, el flamenc, el pop. Per tant, clar, si tu agafes una producció d'un estil de música molt concret, és com que hi ha un bagatge molt gran, no?, darrere fet. El risc és mínim, diguéssim. Aquí, clar, pensar, ostres, vull fer una bateria per boleries, com passa una cançó que es diu Cobijo, però no vull que soni a boleria en cap moment la cançó. I vull que hi hagi una arpa, a més també vull que hi hagi sintetitzadors. Clar, això quan li vaig plantejar, per exemple, al tècnic de so era en plan,
Uf. A ver, nene, a ver, nene, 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 estás flipando, estás flipando. Tranquilito, no te vengas arriba, ¿eh? Aleshores és com una miqueta com endreçar tota aquesta bogeria i tota aquesta ambició de dir, ostres, vull fer, vull crear una cosa molt, molt pròpia, Sí. però sempre ajustat a una realitat, no? I a una estètica i una cosa que diguis, bueno, que també la gent ho pugui gaudir, que no sigui només una palla mental meva. No, no. Bueno, ja a vegades hi ha palles que triomfen, eh? No vull entrar més en aquesta frase perquè si no tindré potser una trucada. Escolta'm, tu et notes, a mesura que passen els mesos, els anys, una milloria important, notòria, amb la teva trajectòria? Hosti, que tu diguis, mira, han passat 8 anys, 10 anys... És a dir, quan vas començar? Ara, quants anys han passat? I en què et notes que has millorat? Que quan li pregunto a un futbolista em diuen, pues no sé... Tu en què notes que has millorat? Sí. És que, en fi, me callo Doncs, más de lo que hablo. Sí. Sí. vull, fa molts anys, vaig començar amb 13 anys amb això de la música i ara vaig fer 40 fa res, o sigui que fem números. I, bueno, jo crec que ara estic en un moment molt bonic perquè, per una banda, estic amb els Mullaio Reef, que és la banda amb la que porto molts anys, i faig concerts internacionals i festivals i m'aporta aquella part de la música que jo somiava, no? De ser, mamà, quiero ser artista Eh? Sí, i, sí. i vull agafar un avió i fer un concert aquí i allà. I per una altra banda estic amb això de Zurita, que és una part com molt íntima, molt personal, molt meva, i que és com tornar un altre cop a començar, però clar, començar com quan tenia 15 anys, però amb tot el que sé ara, no? O sigui que aquesta és la part més El romàntica. bagatge. Bueno, és que és veritat, és una part important, eh? Ahir, en aquest mateix programa, lògicament, no faig quatre programes al dia, però en aquestes cadires, aquesta cadira de l'esquerra, estava el culo de Fofito. Fofito. Sí, Fofito va estar. Estan actuant a Andorra, acaben el dia 23. Els estan anant molt bé, molt bé. Diu, ¿quién va al circo, que és a les 7 de la tarda cada dia? Dice, bueno, diu, es que vienen todos. Padres, hay veces que vienen tres generaciones. Evidentemente se saben todas las canciones. Y aquí estaba al seu costat, a la meva dreta, la seva filla, Mònica Aragón, de los Aragón de toda la vida, és a dir, d'Emilio Aragón, Miliki, que es va morir, també Aragón, és a dir, bueno, Fofó, que també es va morir, Aragón, Aragón, clar. I jo els hi feia aquesta reflexió que també et vull transmetre. Tu ets d'aquells que sents que penses que et paguen per esperar, perquè, bueno, mira, esto me lo dijo un día Carlos Segarra, el guitarrista aquell, va dir, mira, tío, aquí me gusta tanto esto que hago, que a mí me pagan por esperar. Y espero, pruebo, sí, hago una prueba de sonido, vale, sí, tal. Pero cuando estoy arriba, eso es impagable, tío. Haces lo que te da la gana, improvisas, tens, como acabas de dir, i això m'ho anoto jo a la meva agenda, una complicitat que és bàsica amb el grup amb el que toques, perquè amb una mirada ja li estàs dient al tècnic, súbeme el micro, súbeme el micro, i ell t'entén. O li estàs dient qualsevol cosa, i fins i tot les improvisacions molt pròpies, en gèneres com el vostre, les acabes gaudint, disfrutant, i quan s'acaba el concert fas una abraçada al teu company de grup i dius, hòstia, tio, no s'ha salido hoy bordado. Al final no sé quina és la pregunta, però bueno, no, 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 perquè ja... Però és veritat, eh? Bueno, parlo de les complicitats i de que et paguin per esperar. No, a mi em sembla brillant la frase aquesta, no, no la coneixia, però Sí, me l'apunto jo també, eh? sí, és que és això, eh? Perquè és realitat, o sigui, al final jo sempre penso que quan fas això, o sigui, jo vaig tenir una època que tocava com a músic del que em pagaven, no? I aquella època, bueno, bé, però va arribar un punt que vaig dir, no, jo prefereixo treballar d'una altra cosa. De fet, treballo com a mestre de música i ara em quedo només amb la part que a mi m'omple, no? Una és, com deia, els Mullaio, que faig tot allò que és la part més de músic, amb totes les comoditats de músic ja més professional, i l'altra, la romàntica, no? I aquesta romàntica és espectacular perquè ja no és només amb els músics, és que és com va passar, per exemple, el dia que vam anar a la Fada, no? Que al Sí. final coneixes gent, obres al teu món
de contactes, de persones que et trobes, que xerres, que potser les veus una vegada a la teva vida i no les tornes a veure mai més. No se sap. Però té aquest punt màgic, no?, de que te'n recordes de, ostres, el que vas prendre, el que vas sopar, el que vas xerrar amb aquella persona. Sí, té aquesta part molt, molt, molt bonica i aquesta no la penso perdre. O sigui, aquesta és la que segur que no ho deixaré mai. Bueno, és que forma part de la vida. També és veritat que ahir, per exemple, quan, i no vull insistir molt en l'entrevista d'ahir, perquè avui estem amb la que estem i estem en parlant amb tu, amb tu, Rita. Clar, jo li deia, Fofito, Mónica Aragón, para vosotros es una entrevista más. I adiós, buenas tardes y hasta pronto. Aquesta gent va actuar a Mèxic, és a dir, Mònica va néixer a Mèxic i heu actuat a tota Llatinoamèrica. Bueno, sí, una entrevista, clar, i veig aquí a Fofito, que bien, hola, bueno, hola, Sergi, què, pam, pim, bam, bam. Per vosaltres és una més. Per nosaltres, clar, és... Hòstia, el dia que vaig entrevistar Fofito. Joder. Joder. Clar. I aquestes coses les vull traslladar, això que m'expliques de... hòstia, aquell concert que vam fer a la Fada fa un parell de mesos, potser tres, més o menys, ara Sí. repetiu, i segurament les sensacions seran diferents. Segurament seran positives, però diferents. I notareu matisos, evidentment pel número de persones que estareu a l'escenari, però notareu matisos que són insubstituïbles. I bueno, jo crec que forma part d'aquesta vida de l'artisteo, que, bueno, que quan ho portes i tens el bitxo, dius, xato, a mi me gusta esto, a mi no me metas a una Exacte. oficina bancària a treballar, que tengo el suel... No, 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 no. És això, és això directament. Sí, totalment. És això. Bueno, m'has de repetir el dia que veniu, que crec que és el 21, divendres 21, la Fada Ignorant. Divendres 21 a les 10 de la nit farem taquilla inversa un altre cop Ah, molt bé, sí, vale. perquè, bueno, com ja vaig explicar l'altra vegada, sóc un defensor a ultrança. Perquè no sàpiga què és la taquilla inversa, és que tu arribes i en principi comença el concert, tu no has pagat res i si no t'agrada, doncs agafes el teu cul i marxes i ja està, i fora. I si t'agrada, doncs et quedes, el gaudeixes i després tu li poses el preu que tu vulguis. Des de 5 euros, 10 euros, 50 euros, el que tu vulguis. El que per tu costa aquell espectacle, no? I per gent com nosaltres que estem de promoció, que estem engegant projectes, doncs ens sembla la manera molt més honrada, no? De dir, ostres, tu no saps qui sóc, doncs, bueno, vine Coneixem. i després, si t'agrada, doncs poses el que vulguis i fins i tot xerrem i ens prenem una copa després. O sigui, Bueno. em sembla una manera molt divertida. Bueno, té aquest punt de proximitat que difícilment tenen altres tipus d'espectacles i és... qui em recordava? Sí, ahir, perdó, però no, ara no parlo de Fofito. Una persona que vam entrevistar que ha fet un llibre que es diu Beber, que està molt bé, es diu Pedro Pere Aznar, i ha fet un llibre d'una improvisació que va fer ell a una entrevista que li va fer Andreu Buenafuente, perquè ell feia, sortia el leitmotiv de Buenafuente i cada setmana explicava una secció de notícies. I un dia l'Andreu li va dir, s'ho va explicar ahir, escolta, per què no canvies la secció i expliques el que te dé la gana? Perquè Andreu és molt de, va, improvisamos, improvisamos. Jo també sóc d'aquest equip, sóc d'aquest club. I va començar a improvisar una història personal que ningú s'ho esperava, amb xistes, amb acudits, que era la seva addicció a la beguda. Tothom es va quedar tant, però anava posant tantes falques d'acudits dintre d'un drama personal que ell va dir, se acabó, ho faig públic. Bueno, va ser tal l'èxit que acaba de treure fa 3 setmanes un llibre que es diu Beber i que, segons em va dir, i no tinc per què dubtar-ho, i a més avui m'he informat i és veritat, que ho està petant. És una confessió personal d'una persona humorista, guionista, que va dir, ostres, Beber. I per ell, també aquella entrevista va ser un clac, un tornar a començar, un, bueno, dic això, ja veurem. I ell em deia que va venir un dia a veure La Cosa Nostra, a TV3, i era tal la seva obsessió per l'equip del programa en general, que es va quedar sol, es va quedar sol, i va marxar al públic amb un autobús que venia des de Sant Joan Despí, els portava al centre de Barcelona. I
jo no ho recordava, eh? I al acabar el programa, i eren pràcticament les 2 de la matinada, em va venir al cotxe, jo estava marxant ja, em va dir, Sergi, que és que soy de València i he venit al programa de público i estoy colgado. ¿Me puedes ayudar? Digo, bueno, si quieres te llevo al centro. No, no, no. Digo, si quieres te llevo al centro. Clar, jo pensava quan ell m'ho va dir, tu no te'n recordes una anècdota com aquesta? Dic, no. I estava acollonit, però acollonit, que no, perquè potser els artistes teniu algun dia, o més d'un dia, o hem tingut més d'un dia, mala bava, mala llet, que t'has discutit amb el regidor o amb el realitzador, cosa que en aquest cas és impossible, el Toni Lombardi, però potser t'has discutit o has tingut un mal dia o demà signes el teu divorci. I això la gent de fora no ho sap. O tens un mal de panxa que dius, hosti, que demà haig d'anar al metge, potser m'ha de donar una mala notícia i no tens el cap. Pels espectadors, el que estem veient és l'artista. Jo vull veure l'artista. Jo El vull... show must go on, no? Sí, Mas de cognom Mas, sí, que era un títol possible d'aquest programa, eh? The Show Must Go On. Bueno, ja el posarem, ja li posarem, ja li posarem. Clar, clar, clar. I que de vegades, des de fora, no només des de la tele, sinó des d'una butaca o una barra d'un bar on esteu actuant, una sala de festes, un concert, un acústic, i hòstia, de vegades, només de vegades, la poca valoració que fem sobre l'esforç que hi ha darrere d'aquell concert, diu, ja, el guitarra, podia fer-lo millor. Tal qual. Eh que Sí, sí, eh que sí. totalment. No tinc pregunta, això era una reflexió, no tinc pregunta, però hi ha vegades que dius, hosti, com és possible, a vegades, només a vegades, que la gent es desentengui d'aquesta lectura, que quan està veient la tele dius, joder, llegan, el programa que comença a les 10, segur que arriben a les 10 menys 10 minuts, una merda, ja t'ho dic ara, i que a les 12 se'n van i... Una altra merda, són dues merdes ja. Joder, por ir allí seguro que cobran... Bueno, no, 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 no. Hi ha vegades, que insisteixo, aquesta valoració tan pobra d'un esforç de vegades transcendeix i evidentment no sempre és així. I que és gratuït opinar i que, bueno, tothom que faci el que vulgui, però jo vull posar en valor aquesta expressió que està tan de moda, l'esforç de, i sobretot, amb perdó, els collons que ha de tenir una persona a sortir a cantar, a tocar, a interpretar de cara al públic que no sap quin tipus de públic és, que hi ha dies que tu entres a un plató o a una sala de festes i dius, aquest públic avui està de collons. Això et passa a tu, també? Que als 10 Sí, segons... que sí? clar. Que bo, eh? No entendré mai aquesta màgia, però de seguida s'entén. No, no sé d'on ve, no ho sé, eh? Quin és l'origen, però entres i dius, avui ve, avui això anirà com la seda. Tu tens Sí, la sí. fórmula? Jo, perquè jo no la tinc. No, i de vegades és molt curiós perquè el dia que tens com una pretensió molt baixa, no? De dir, buah, avui serà un desastre, Sí, avui sí. passarà això o ningú en farà cas. Sí, O... sí, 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 De cop passa tot al contrari, no? Dius, ostres, No, quina nit, no quin dius ostres, vital. no dius ostres, no dius Bueno, sí, ostres, dius. hòstia Sí, puta. hòstia. Sí. Sí. Sí, i de vegades al revés, no? Penses, va, doncs això anirà molt bé perquè és un concert que, no sé, que vindran uns mitjans o Sí, que... sí, Sempre sí, estem amb sí. això, no? Amb aquestes coses. Sí. I puf, és un desastre. Aquell dia no funciona. Sí, i et vols cagar amb el públic, dius, hòstia, què les passa? Com si fossin un gos d'atura, dius, què us passa? Parles amb algú que està a l'escenari, què conyo les passa? Intentant fer de ventríloco de José Luis Moreno, però si no aplauden, però si no tal, si els has de... Hi ha vegades que de forma màgica, oh, es venen cap a dalt, es venen, hi ha vegades que costa, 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 i hi ha vegades que dius, bueno, mira, concierto hecho, concierto cobrado, no lo pongamos en el currículum porque, mira, ya, esto es táctica Simeone, partido a partido. Sí. Es así, es así. Sí que és veritat que també hi ha una part positiva d'aquests concerts que és fer l'anàlisi després, no? De dir, vale, ha sigut un desastre, què ha passat? Per què no he connectat? Per què no ha funcionat això, no? Després fer això i no només fer la culpa o les pilotes fora va molt bé, però també
De tant en tant necessitem un polo que funcioni. Sí, clar. Sí, bueno, sí, no. I això és, lo normal és que sí, perquè d'entrada és veritat que el públic és, bueno, ja té una predisposició d'anar-te a veure, d'anar a veure en general un espectacle, i d'entrada sí. Però hi ha dies que quan la química diu que no, és que no. Però, en fi, no m'agradaria acabar amb aquest terme, amb aquesta visió negativa de l'espectacle, perquè no et coneixia, em va agradar molt i repetiré. Per tant, Perfecte. ens veiem el divendres, dia 21, a les 10 de la nit, a la Fada Ignorant. Perfecte, doncs desitjant tornar a veure't i ostres, moltes ganes de presentar-vos tot el projecte sencer, a veure si us agrada. Segur que sí. Segur que sí. Zurita, mil gràcies. Bona nit. Que vagi bé. Moltíssimes gràcies, bona nit, Adeu, petonet. adeu, adeu. Adeu.